I acció. Dir-vos que em diré Noé, m'ho passaré molt bé, tant interpretant-lo com l'Helena, com la Noé en si, que és una tia molt divertida. La Noé és dels personatges que cau bé o que fa rabieta? Ah, això depèn. Això, clar, jo no ho puc dir. A mi em cauen bé, aquest tipus de persones em cauen bé. Però segurament que hi ha gent que li fan ràbia, clar, no ho sé. Depèn de l'espectador. El meu personatge és la Sílvia. Quan aquesta colla d'amics estaven junts, que era l'època de l'institut, tenia un grup de música. I bueno, ara doncs, han passat 30 anys i tinc dos fills, i sóc una dona feliçment casada, això sembla. No ens pots avançar res d'una capisteta. Mira, si vols que et digui la veritat, poca cosa. Bueno, sí, sí que sé cosetes, però no ho puc dir, no? Cristina, tu vens molt sovint aquí, a vestuari? Aquí vinc algunes vegades a fer proves. L'Helena és arqueòloga, queda vídua. La seva peripècia és com gestionar el seu dol, com tractar-ho amb els seus fills. El meu personatge es diu Jordi. A jovenets havia tingut un grup i era el baixista, havia fet alguna cançó. I ara estem vivint com una segona temporada de nòvios. Ventes. És que m'entro molt mal. El meu personatge es diu Quim, té una vida molt ostentosa, no? Viu en una casa molt, molt xula, però després anirem descobrint que té coses amagadetes. Estem en bones mans, vull dir que hi ha un bon equip de direcció i estem contents i els guions són fantàstics, amb la qual cosa jo crec que anem bé. A més, jo estic notant molt bon rotllo a l'equip, pot ser? Bastant bon rotllo, mira, són bona gent, pobres, que tens aquí una cua d'actors esperant que acabem de rodar això. Intentar molestar el mínim possible. Aquí tenim la cuina, molt maca, molt bonica. Jo tinc molta curiositat per obrir la nevera. Llimes i llimones, això sembla per fer còctels, eh? I també llonganissa de Vic. Molt bé, fem país. Això és de mentida? Ah, no. Sí, sí, és de veritat, eh? No, no, tot està... Super equipat. La típica porta que teòricament hauria de portar al carrer i que no porta al carrer. Efectivament. Ja comencem a mirar amb una certa nostàlgia o amb el sentiment que cadascú desperti aquells anys ja d'institut, que sembla que fa 4 dies que van passar, com si fos ahir, no? Però no és d'ahir. I ens adonem tota la quantitat de cosetes que ha anat deixant aquest camí que ens sembla que era ahir mateix i no. Quins actors són els que les pifien més? S'emetrà? Sí, no. Doncs home, que tenim molts problemes, no sé si ens en sortirem, la veritat és amb el Marc. Uns pesats, sobretot la Sílvia. La Sílvia és una plasta, està, ai, que si tal, que si qual, i el Marc, bueno, el Marc es pensa que fa gràcia, el Marc. Es pensa que és graciós. Aquests són els pitjors. Són els pitjors, t'ho juro, és un c***. Això triarem, això no ho posarem. No s'aprèn gaire els textos, justeja una mica. I ella es pensa que és la prota, i no pot ser. Ha de dormir-se en un set, la Sílvia. Una d'aquelles escenes on ella tenia la majoria del text i dormint, dic, com a mínim no ronquis, Sílvia. Jo amb la Sílvia encara, però amb el Marc, què vols que et digui? Bueno, canta, que... es menja la tretzo, surt car. Per cert, no sé si havíeu pensat convidar-vos al sopar de Nadal, però no els convideu, eh? Sí, home, sí, que són bones gent.